Per començar, els ajuntaments el que ens preocupa és que d'alguna manera s'apunti com a principals culpables de tota la problemàtica els ajuntaments. Els ajuntaments només tenim crec que és un 3,4 o un 3,7% del deute total de l'administració. Per tant, els ajuntaments no som el problema. Els ajuntaments som els que estem donant la cara, els que estem atenent al ciutadà, els que estem a primera línia. El que ens ha de preocupar d'aquestes mesures jo crec que és en general la seva improvisació, la seva precipitació, la inseguretat, tot plegat una situació de falta de confiança que agreuja encara més la situació que tenim. I més que les mesures en si, el que preocupa és que són mesures que només ajusten, però en cap cas es veuen mesures que vagin a incentivar o a reactivar l'economia. Ens preocupa molt aquesta tendència a focalitzar tota la problemàtica amb els municipis, i la segona que ens preocupa és que són mesures que retallen però que no veiem que construeixin, no? I a part, són mesures que les conseqüències poden ser greus. A veure, el que creiem nosaltres és que s'haurien de reduir ministeris que tenen les competències delegades en aquests moments, perquè no ajustem per aquí en lloc d'anar a ajustar els municipis, que com deia al principi només suposen un 3,4% del deute de l'administració pública. Per tant, insignificant l'efecte de qualsevol mesura sobre els ajuntaments. Centrem-nos en allò que és important i no anem a buscar en certa manera mesures que entenem que poden ser més aviat populistes, que són perquè fan notícia però que realment no solucionen el problema. Els ajuntaments som els que coneixem més bé el que passa als nostres municipis. La Generalitat, com a administració més propera, és la que coneix el que passa als municipis de Catalunya. Per tant, crec que en tot cas aquestes competències s'haurien de definir des de la Generalitat i no venir imposades des del govern central. Jo soc membre de l'Associació Catalana de Municipis i des d'allà precisament recriminem això, que s'estiguin envaint competències. És la Generalitat qui ha de legislar i crec que moltes de les mesures que es proposen són a Catalunya inviables. I tornant a insistir, a més, que els municipis no som el problema del dèficit públic. Ara aquesta notícia segur que s'assimilarà a el que s'està projectant des de Vilanova, que és obrir un debat, obrir una comissió per avaluar la possibilitat de fer entrar capital privat a dues de les empreses municipals que tenim. No té res a veure. A Vilanova no hi ha la voluntat política en aquests moments de prescindir de les empreses municipals, perquè tenim una prioritat que és mantenir llocs de treball i per tant aquí estem sent molt curosos. Passa que a Vilanova tenim una necessitat de capitalitzar l'Ajuntament i per això s'engega aquesta discussió. És diferent del que s'està plantejant a nivell general. A nivell general s'està plantejant com una mesura per estalviar despeses, no és el cas, no té res a veure, jo crec, amb el que s'està fent a Vilanova. A Vilanova ho volem utilitzar com a manera de capitalitzar, però en cap moment ens hem plantejat treure empreses municipals per tenir menys gasto, que seria, diguéssim, acomiadaments. No és aquest el cas que se'ns planteja a Vilanova. És precipitat, s'ha de veure com s'articula, perquè, clar, l'anunci que ara tenim és un. A la pràctica, com s'ha de fer això? Jo crec que haurem de veure exactament el contingut d'aquesta mesura. Primer, si realment es realitza, i el contingut per veure com actuem a Vilanova. Passaria, diguéssim, jo entenc que la mesura seria desmuntar totes aquestes empreses i assumir-ho directament des dels ajuntaments. Això no és una mesura que sigui fàcil, s'ha de veure com queda finalment. En aquests moments nosaltres ens aniria malament pels plans que tenim, perquè no tenim previst políticament fer aquest pas. Per ara no entra dintre del que nosaltres creiem que s'ha de fer a Vilanova. Sí, a veure, jo crec que en aquests moments pocs ajuntaments estan vivint moments tranquils, perquè és que penseu que cada dia hem de ser molt àgils, perquè cada dia quan ens aixequem ens trobem amb alguna sorpresa, amb algun canvi que hi ha hagut. Estem en un moment de canvis molt ràpids, d'una situació molt complicada, i per tant és impossible que hi hagi una tranquil·litat en el món municipal. Tampoc no crec que a Vilanova tinguem una situació a destacar, diguéssim, agitada. Clar, a veure, el problema que tenim és que a Vilanova vam començar fa un any amb una situació econòmica complicada.
L'entorn s'ha complicat encara més, la situació econòmica del país és la que és i ha anat a pitjor, diria jo, durant aquest últim any, del país i del món, no?, en general, i per tant, clar, quan parteixes d'una situació dèbil és més complicat sortir-te'n. El que hem estat intentant fer durant tot aquest any és enfortir la situació econòmica de l'Ajuntament per poder fer front de manera més ferma a la situació econòmica general, que és molt complicada. Això ho hem anat fent. Jo diria que en aquests moments la situació de l'Ajuntament és més forta econòmicament que fa un any. Estem més preparats per fer front al que ve, però fàcil no ho és. Fàcil no és perquè l'entorn és molt complicat i a Vilanova hem de treballar molt per solidificar aquesta situació de l'Ajuntament.